tots. Anem a iniciar aquesta conferència d'avui, que hem dedicat doncs, al Teatre Andorra. Tenim la sort que la família Sofia Massegosa doncs, ha fet una tesi doctoral sobre el teatre. I doncs, un cop presentada la qual jo vaig assistir personalment a la lectura i defensa, doncs penso que és un tema molt interessant. El teatre, malgrat que tothom els que hi estem actualment aquí ens sembli que és una novetat al país, doncs resulta que no, que fa 100 anys també feia teatre la gent. I doncs suposo que devia ser una bona distracció en un moment doncs, que n'hi devien haver ni poques. De tota manera, doncs, el teatre és una manera, una forma doncs, de veure la vida i viure la vida diferent i veure com es feia això doncs, a començaments i mitjans i gairebé finals del segle passat doncs, és un bon recordatori per veure doncs, si hem evolucionat que teníem, que tenim per comparar-ho amb el que tenim ara. No? La Fabiola Sofia és llicenciada en Filologia Hispànica i doctora en Filologia Catalana. És traductora jurada, és professora i doncs li hem demanat que ens faci doncs, això, un breu resum d'una tesi doctoral molt llarga, amb moltes dades, però en format breu. Tenim aquesta primícia de que, a més de la conferència, doncs, entre el final del seu parlament i les preguntes que tothom qui vulgui fer-li es guardarà pel final, doncs, hi haurà una representació que anirà a càrrec doncs, del grup de teatre del Comú d'Andorra la Vella i doncs veurem doncs, una escena d'una obra de teatre d'un andorrà que vivia a Barcelona però que doncs, va escriure teatre i doncs, serà un plaer doncs, poder veure aquest fragment. I sense més, doncs, comencem. Ja. Primer de tot, vull agrair a la Societat Andorrana de Ciències, especialment a la seva presidenta Àngel Mas, l'oportunitat d'estar aquí aquest vespre per parlar-vos del Teatre Andorra de 1900 a 1970, tema de la meva tesi doctoral. I també vull expressar la meva gratitud al personal de les biblioteques i arxius on es va realitzar aquesta recerca i a la meva directora de tesi, la doctora Núria Perpinyà. La tesi està dividida en 6 capítols. Primer, el context del Teatre Andorra. Segon, el Teatre Andorra. Tercer, obres teatrals andorranes. Quart, sociologia del fet teatral. Cinquè, recessió crítica. I sisè, fons documental. El primer que cal destacar és la preferència del públic andorrà pels autors catalans, seguits dels autors en castellà i finalment els francesos, que són molt pocs. També són escassos els autors anglesos. Aquesta jerarquia lingüística encara es manté malgrat el pes que té la cultura anglesa i nord-americana al món. A Andorra no hi va haver una censura política teatral com va existir a Catalunya i Espanya durant el franquisme. Un exemple seria la prohibició d'escenificar a Espanya la sarsuela Cançó d'amor i de guerra de Lluís Capdevila i Vilallonga i Víctor Mora i Alcinelles a causa del seu caràcter revolucionari. No s'hi va tornar a representar fins l'any 1980. Andorra va ser representada l'any 1968 per la secció teatral del Casal del Centre amb la col·laboració del mestre Joan Roure. La majoria de les obres representades foren escrites durant els primers 35 anys del segle XX, seguides de les obres pertanyent al segle XIX. Són minoria les que trobem des del 1935 fins al 1970. Això demostra la preferència del públic de l'època pels autors moderns realistes i pels decimonònics, i no pas pels dramaturgs barrocs ni pels coetanis. Un cop sumats els gèneres còmiques, hem obtingut la xifra de 62 peces representades, d'abans de les 30 que pertanyen als gèneres seriosos.
i un de tragèdies clàssiques, barroques i d'absurd avantguardistes, els andorrans es decanten per la comèdia i les representacions folklòriques. De les 87 obres localitzades, encara que pot haver-hi més, la majoria són originals en català. Pel que fa a la resta, o bé són traduccions a aquesta llengua o són obres en castellà. Entre 1900 i 1930, la mitjana anual són 4 representacions teatrals populars lligades a festivitats religioses que es repeteixen any rere any. Un exemple són les representacions que tenien lloc durant les festes de Carnestoltes, les quals, antropològicament parlant, segons ens explica Trancón al seu llibre Teoria del teatre, bases per a l'anàlisi de l'obra dramàtica, són l'origen del teatre. El teatro se asocia fácilmente por este motivo a la fiesta, especialmente a la orgía dionisiaca y al carnaval de donde parte. A partir de 1930 se incrementen a mitja docena y aparece a la escena andorrana el teatre d'autor. La primera constància que tenim de representacions no tradicionals és el 1930 amb Don Gonzalo o l'Orgull del Llet de Albert de Sicília i la comèdia Mala nit de Josep Maria Pous. La primera obra andorrana és En terres d'Andorra, de Jacint Martí Sella Pobla, estrenada el 1934. El 1935 s'estrena Terra Baixa de Guimerà. Hi ha molts sainets, però Pitarra, en el Ferrer de Tal, no apareix fins al 1964. Des d'aleshores, l'activitat teatral augmenta progressivament fins a una docena de representacions teatrals l'any 1969, entre obres modernes i populars. Si es compara amb les cartelleres de Barcelona i de París, la docena d'esdeveniments teatrals anuals d'Andorra és un número molt baix, però no ho és entenent que Andorra era una comunitat petita i rural. Pensem que l'any 1940 la població era de 4.121 persones i el 1944 de 5.291 persones. En l'arribada de la postguerra espanyola i la Segona Guerra Mundial es va deixar d'editar premsa al país, per la qual cosa amb prou feines queden fons de les obres que van ser escenificades. Passades totes dues guerres, el teatre reviu i arriba un gran canvi. Deixa de ser exclusivament teatre tradicional popular i es torna més modern i comercial. L'any 1960, en l'apogeu del Casal del Centre, l'activitat teatral s'intensifica i es comencen a fer cursos de teatre. Es van representar un mínim de 43 dramaturgs professionals i 18 amateurs, amb predomini dels catalans. Només trobem dos autors andorrans, Jacint Martí Sella Pobla i Rosent Marsol i Clua. En aquests 70 anys del període estudiat, 12 dramaturgs escriuen en castellà i 39 en català, 6 en francès i un en anglès. Entre els castellans destaquen Zorrilla, Jacinto Benavente i José María Femán. No hi ha cap autor del segle d'or com ara Lope de Vega o Calderón. Del grup més important, el català, destaquen Josep María Sagarra, Santiago Rusiñol, Ignasi Iglesias i Pujades i Àngel Guimerà. I també Frederic Soler, Álvarez de Sicília, Jordi Pérez Cerdà i Lluís Capdevila, que destaca per haver escrit el llibret de la millor sarsuela catalana Cançó d'amor i de guerra. Entre els dramaturgs en francès tenim a Paul Claudel, Alphonse Daudet i a Maeterli. Pel que fa a la peça El fruit d'una mala educació, es tracta d'un drama en tres actes que va ser representat de forma conjunta amb el sainet Embolic de Francesc Pradel, Andorra, el diumenge 10 de novembre de 1935, per la sessió dramàtica del grup Andorra Novella de la Federació de Joves Cristians de Catalunya, al Col·legi de Meritxell de les Escaldes. L'obra, de la qual, malgrat les meves investigacions, no he pogut esbrinar qui és l'autor, va ser escrita com a propaganda de les escoles catòliques contra els defensors de les escoles atès i dels errors que cometien. Per aquest motiu, va fer esclatar un conflicte entre el veguer episcopal i el francès.
ja que constituïa un atac contra l'ensenyament laic, que s'havia instaurat al Principat arran de l'arribada de les escoles franceses, segons afirmava el Veguer Gal. Aquí el que tenim són uns petits fragments que mostren com se produce aquest atac i parlen sobre la Marsellesa i il·lustren aquest atac contra l'escola francesa. Les deixo una estoneta per si voleu llegir. Si analitzem aquests fragments, podem veure que ja la mateixa al·lusió a la Marsellesa com a representació de laïcisme constitueix un atac contra l'ensenyament francès que, segons el Veguer, forma part d'una campanya de propaganda endegada pels monjos de Montserrat a la finalitat de desacreditar les escoles gales a Andorra. No obstant això, a la reunió que va mantenir amb el bisbe Guità, aquest que havia parlat amb els monjos va negar l'atac i a més va proclamar el seu dret a defensar les ànimes, ja que tant les escoles franceses com les espanyoles s'havien establert a Andorra en contra de la seva voluntat. Així, després de reunir-se amb el delegat permanent episcopal i amb el bisbe Guità, i després també d'un seguit de correspondència assenyalant les parts de l'obra que ofenien l'ensenyament gal, les queixes del Veguer van fer que el síndic general Pere Torres anul·lés temporalment la representació davant del perill que provoqués una alteració de l'ordre públic. Finalment, l'obra es va posar en escena el diumenge dia 10 amb el títol «Dels fruits d'una mala educació». Aquí tenia altres fragments i, bueno, espero i després els canvis. Aquesta nova versió, que a més del canvi de títol, va suprimir alguns dels fragments més violents contra l'ensenyament laic que el mateix Veguer francès havia subratllat en la seva carta al bisbe, va ser fruit de la resolució que va prendre el prelat davant les queixes del Veguer per solucionar la controvèrsia que s'havia creat i que es pogués dur a terme la funció. I en aquesta tenim el primer cartel i el segon amb el canvi de títol i el canvi de data de la representació. Respecte als espais teatrals, a Andorra no hi havia locals exclusivament dedicats a la representació teatral. Només he pogut trobar informació secundària de l'existència d'un teatre a Ordino, del qual no he pogut esbrinar la localització. Així trobem a la parròquia d'Andorra el Centre Moral i Recreatiu d'Andorra. A la imatge surt la façana del local o cafè del Centre Moral i Recreatiu d'Andorra, situat a la plaça Príncep Benlloc el 6 de gener de 1918. El Cinema Teatre Casino Andorrà. Aquí podem veure l'Avinguda Carlemany l'any 1929. El Cinema Teatre Casino Andorrà es trobava dins del Casino Gran Hotel Andorra, que és l'edifici que apareix a la dreta, i una mica més amunt a l'esquerra tenim el Col·legi Meritxell. El Centre Cultural de les Escaldes en Gordany, l'Ateneu Cultural i Recreatiu d'Andorra la Vella, el Col·legi Meritxell, el Cinema Valira i el Gran Teatre Cristal Cinema de les Escaldes. A més, s'hauria d'assenyalar el Sindicat d'Iniciativa de les Valls d'Andorra, que per tal de realitzar la seva tasca de promocionar el turisme, promovia tota mena d'activitats culturals entre les quals hi havia representacions teatrals. Aquí tenim una fotografia del Sindicat d'Iniciativa de Félix Pérez. A la parròquia de Sant Julià de Lòria hi havia el Centre de Cultura Laurelià i a Ordino el abans esmentat Teatre d'Ordino. Entre les obres més representades hi ha les de caràcter tradicional i popular com Els Pastorets, El Val de la Ossa, Els Contrabandistes, La Guerra entre Moros i Catalans, El Tralarí i la Marieta, En Garibaldi i la Florentina, L'Amor i Enterrament del Carnestoltes, Els Segadors, Els Dallaires, entre d'altres. Com deia Xavier Fàbregas, aquest teatre és fet pel poble i per al poble. Es representa a l'exterior, a la muntanya, als carrers i a les places.
El públic i actor es barregen contínuament i fins i tot hi ha moments en què arriben a compartir les mateixes funcions. Vals de l'Ossa. El Val de l'Ossa és una reminiscència dels antics rituals medievals del Val de l'Os del Pirineu català i d'Europa, els orígens dels quals són anteriors al cristianisme. El cant se celebra des de temps immemorials i des de finals dels anys 50 del segle XX va passar a representar-se com una farsa escènica duta a terme pels joves seguint un guió elaborat per Rosel Marsol el 1959 on s'inclouen diverses cançons per ballar. En la teatralització de la farsa es va guanyar espectacularitat, però la representació també es va desritualitzar i va passar a convertir-se gairebé en un espectacle sense cap significat ritual. Ara la funció del Val de l'Ossa és la de la sàtira política i social, ja que s'hi comenten i se seguen els fets polítics de l'any. També hi apareixen elements amorosos, sexuals i costumistes, com són la cega i la casera. La farsa carnavalesca de la Ossa es representava antigament a gairebé totes les parròquies andorranes, però en el temps es va anar perdent. L'Ossa d'Andorra la Vella es va deixar de representar definitivament entre l'any 1913 i el 1918. El Val de la Ossa d'Ordino es va deixar de representar l'any 1959 i es va recuperar el 1978, fins que el 1992 es va deixar novament de representar. El passat any, 2017, va ser de nou recuperat de la mateixa manera que el judici dels contrabandistes de la parròquia d'Ordino. Una característica important a tenir en compte és que en cada població varia ostensiblement l'argument del Val de l'Ossa. Per exemple, a la Cortinada té un punt sentimental en enamoraments pel mig, cavallers que salven doncelles i travestismes per enganyar, mentre que en Can l'Ossa és ferida enmig d'una carrera sexual per les muntanyes que els senyors premien els qui l'han mort. Aquí tenim una imatge presa a la plaça d'Ordino el dia de Sant Esteve del Val de l'Ossa d'Ordino, que pertany al fons Guillem de Blandolí, on podem veure la rectoria original sense cap mena de reforma i, entre d'altres cases, la vicaria, la casa comuna, Cal Ramon Gué, Cal Venturetes i Cal Pascal. Al balcó de la rectoria hi ha un grup de capellans que miren l'espectacle i a la diapositiva següent tenim... una fotografia de Joan Rodríguez Matiseira des de Llaires al Val de l'Ossa del Camp. Cicle de Carnestoltes. Les dates de Carnestoltes han estat una fita teatral anual d'Andorra durant el segle XX. A banda del seu significat religiós, són festes amb una base antropològica. Marquen l'inici de la primavera, que és una època molt esperada en les comunitats rurals i molt especialment en les muntanyenques, atesa la duresa del seu hivern, en la qual cosa és lògic el seu desig de festejar. La peça, el tralarí i la marieta, a Canillo rebien el nom de Garibaldi i la Florentina, que aquí podem veure's en una imatge del 1943 d'Antoni Sant Safarret de Calvos de Canillo, recollida al llibre La parròquia de Canillo, ara fa temps. Es representava Sant Julià de Lòria i a altres parròquies d'Andorra des del segle XIX i de la qual en tenim constància des de 1900, data de l'inici de l'estudi d'aquesta tesi. D'aquesta farsa no en tenim un text escrit, sinó només un relat fet per tercer segons les narracions orals i la informació fotogràfica. Avui dia es conserva el costum de cremar un ninot que es denomina Carnestoltes i que assenyala el final de les festes de carnaval i el càstig simbòlic pels excessos comesos. La peça s'interpretava cada any entre el dissabte de carnaval i dimecres de cendra. A les obres del cicle carnavalès es representa el desgovern i la disbauxa propis de l'arribada del carnaval. L'estructura del tralarí la marieta consta de l'arribada de la parella a la vila dalt d'un rut i la rebuda per part del poble.
una paròdia del diumenge de Rams quan Jesucrist entra en un ruc a Jerusalem. La baralla de la parella entronca l'obra en el motiu popular de les baralles conyugals del Pan Sant Jadi, la pisada de la Marieta en el començament de la disbausa i la transformació de la parella en dos éssers de palla i la seva condena a mort per haver portat la disbausa a la gent, fet que provoca els plors i laments del poble. Simbòlicament, el ninot de palla cremat té una analogia humana que canalitza el desig de destrucció, caos, culpa i purificació i, a més, on representa el personatge del Carnestoltes, cremar-lo significa acabar amb la festa i començar la Quaresma. El vessant femení escatològic característic d'aquesta peça subratlla el fet que les dones inciten al pecat. El ritme repetit de l'imperatiu escatològic de pisar marca el fil recurrent de l'obra. La transformació del líquid de l'orina en vi és una paròdia del miracle de les bodes de Canà, on Jesucrist també transforma l'aigua en vi. El to irreverent implícit també és un tret popular. L'obra expressa el conflicte entre la decència i l'educació, la vergonya de la Marieta de fer les seves necessitats en públic contra l'ordre masculina que ho faci. Finalment, venç l'obediència a l'home en lloc de les normes socials. Tot i que l'obra del judici dels contrabandistes de la parròquia del Camp sembla del gènere del teatre de l'absurd avant la letra, ja que arrenca del segle XIX o abans, se l'ha d'incloure en el cicle d'obres de Carnestoltes perquè retrata un món a l'inrevés, en aquest cas el judicial, de la mateixa manera que també ho fa Operació del Carnestoltes, però en el seu cas es tracta del món medi. Tanmateix, atès el costumisme andorrà dels acusats i del motiu del judici i el contraband, aquesta obra també pertany al grup que hem denominat costumisme muntanyer. Dins del nucli de les festes de Carnestoltes, també tenim el judici dels contrabandistes de la parròquia d'Ordino, que és una farsa d'origen medieval, el missatge de la qual és la defensa del territori contra els estrangers. Una defensa doblement necessària en el cas d'Andorra en trobar-se al mig de França i Espanya. Aquesta diapositiva podem veure una imatge actual de la representació dels contrabandistes d'Ordino. Les festes de Carnestoltes que se celebraven a Canillo estaven compostes per la farsa Els contrabandistes i l'Ossa de Canillo. El dimecres de Cendra, els arlequins jutjaven el Carnestoltes. És a dir, es constata una influència dels personatges de la comèdia de l'arte Viva Europa des del segle XVI. Actualment, tot i que ja no es fa Canillo la representació dels contrabandistes i l'Ossa, els arlequins segueixen animant els carrers fent de piquets perquè se secundi la festa. Continuant amb el tema del carnaval, tenint en una època més moderna l'operació del Carnestoltes. Es desconeix l'autor d'aquesta farsa que es va incorporar sobre l'any 1970 al Val de l'Ossa i el judici dels contrabandistes per entrar a formar part del trinomi de farses que conformen el carnaval d'Encamp. Aquesta imatge de la farsa del judici dels contrabandistes de la parròquia del Cal, que no es ve molt bé, pertany a l'arxiu de Pere Canturri. A Operació del Carnestoltes, el tema és la fi del carnaval, al qual els artistes pretenen salvar, en el desig que continuï la disbausa i no arribi el període de Quaresma. Aquesta obra moderna ja no es representa al carrer, sinó en un recinte, el del complex esportiu del Camp. Carnestoltes es troba molt malament a causa de tanta festa i tants excessos. Els metges estrafolaris li fan una operació que és més aviat una massacre i l'escenari s'omple de sang. A més, els òrgans del malalt són llançats damunt del públic que assisteix a la representació.
en realitat són les vísceres procedents de la matança del porc feta diumenge al matí. Finalment arriba la resignació. Carnestoltes no es pot salvar. Sota el lema per carnaval tot s'hi val, es fa un repàs burlès a la realitat nacional, incloses referències eròtiques en un llenguatge vulgar. Aquí podem veure també una imatge actual d'aquesta farsa. Cicle de Nadal. Els temes religiosos entre els quals destaca el Nadal han estat recurrents des de fa segles en les representacions teatrals, especialment de caràcter popular. A Andorra, d'aquesta temàtica podem trobar representats el pessebre vivent d'Engordany de Nativitat de Cristi i els pastorets. L'obra de Nativitat de Cristi fou adaptada per Esteve Albert dins del període que abasta aquesta tesi. Fou representada en Essis, Andorra i en altres indres com el Saló de Tinell de Barcelona. Aquesta adaptació escènica està basada en un fragment de Nativitat de Cristi de l'obra Vita Christi, un oratori del segle XV, peça mestra de la literatura de l'edat mitjana, escrita per Elionor de Villena, descendent del rei Jaume I. L'obra, d'una duració aproximada d'uns 3/4 d'hora, va ser ambientada amb música del mestre Nassir Bonet i coreografia de Manuel Cuberes. A Andorra, l'obra de Nativitat de Cristi va ser representada el desembre de 1963 amb el títol Oratori del Naixement pel grup Artístic Pirenes sota la direcció del mateix Esteve Albert. Aquí tenim el primer full d'un fullet de l'Associació de Pessebristes de Barcelona en la representació de Nativitat de Cristi per Nadal l'any 1957. No obstant la tradicionalitat del tema, la primera notícia que trobem sobre la representació dels pastorers a Andorra durant el segle XX és del 1934, a l'escenari del Col·legi Meritxell. Aquesta representació es basa en la peça dramàtica en cinc actes del dramaturg Josep Maria Fols i Torres de 1916. A la diapositiva podem veure una fotografia realitzada per Félix Pech durant una representació al Teatre d'Ordino l'any 1965. El primer muntatge escenificat del pessebre vivent va tenir lloc al poble d'Engordany el 31 de desembre de 1955, sota la direcció d'Esteve Albert i Cor. La representació del pessebre vivent d'Esteve Albert no era estàtica, sinó que anava molt més enllà de la simple ofrena que caracteritza les escenificacions d'altres zones. Els seus personatges són arquetípics i constitueixen un ampli i ric inventari dels oficis tradicionals ja desapareguts, entre aquests destaquen alguns exclusivament típics d'Andorra, com els contrabandistes o l'esquiador. Aquí podem veure una imatge del pessebre amb la Verge muntada en un ruc camí de l'estable i acompanyada per Sant Josep i l'Àngel. I aquí tenim un cartell de la representació del pessebre l'any 1956. Cicle de Pasqua. També podem trobar imatges sobre la representació de la passió de Jesucrist al Teatre d'Ordino durant els anys que abasta aquesta tesi, encara que desconec els anys exactes en què es va realitzar aquesta representació. A la passió de Jesucrist es representen escenes sobre la vida i mort i resurrecció de Jesucrist. Aquí veiem una fotografia de la representació de la passió de Jesucrist també al Teatre d'Ordino, que pertany a Alfons Areny Plandoriz. Costumisme andorrà. Respecte al costumisme muntanyent, cal subratllar la peça En terres d'Andorra, de l'autor amateur Jacint Martí Sella Pobla, publicada per Entregues l'any 1934, tot i que l'acció transcorre en un poble d'Andorra el 1860. Es tracta d'una comèdia lírica pastoral de costums andorrans en un to d'enyor de la pàtria ambientada en una època ja passada.
La peça, que va ser interpretada per actors aficionats i que compta amb il·lustracions musicals de Montseny Enric Malfany, cançons d'Almany Borràs i de Marc i Aureli Vila, decoracions de l'escenògraf Cremades i acompanyament al piano de Marta Prunera, va ser estrenada al Casal Andorrà de Barcelona el 29 d'abril de 1934 en ocasió d'una festa en honor d'Agustí Riquet, director i primer actor de l'Helena Escènic del Casal. Andorra es va estrenar el 20 de maig del mateix any, dia de Pasqua, i va ser representada de nou l'endemà, en tots dos casos, al Casino de les Escaldes. Un dels temes més importants de l'obra és la bellesa d'un paisatge idíl·lic que aquí es concreta en l'Andorra. També entre els temes principals hi ha el de la dura i perillosa vida dels contrabandistes i el del valor i el respecte a la paraula donada que s'atribueix als andorrans. Així mateix, un tema essencial és la forma de vida d'un medi rural, l'economia de base del qual era la ramaderia. També hi trobem reflectit el fervor religiós que sentien els andorrans d'aquella època per la Mare de Déu de Meritxell, patrona d'Andorra, i la Mare de Déu de Canòlics. El costum dels andorrans de sortir a caçar isards, el reflex de la vida política andorrana, la prohibició del iot en aquest país durant els anys 30 del segle XX, el respecte envers la bellesa, l'antic costum dels andorrans d'ajudar-se entre famílies veïnes, així com el fet de traslladar els presos a França o Espanya segons la seva elecció perquè complessin condena. Finalment, la lleialtat, la ingenuïtat dels pastors i les porqueroles i el costum de les famílies andorranes denominar hereu o cubilla completen el conjunt temàtic de l'obra. Aquí tenim uns petits fragments de l'obra que mostren alguns aspectes d'aquesta temàtica. D'altra banda, trobem els segadors i els gallaires, peces de pantomima sense text que representaven diumenge de Carnestoltes, els gallaires a la Cortinada, Llors, Carillo i la Massana, i els segadors a Sant Julià de Lòria i a Santa Coloma, i en les quals també es tracta el tema de la forma de vida dels andorrans, específicament la sega d'un camp. També trobem escenificats a Andorra temes històrics com la guerra entre moros i cristians, que Andorra es diu entre moros i catalans. Pantomima escenificada almenys des de 1901, que representava la tarda del darrer diumenge de juliol durant les festes de Sant Julià de Lòria, i mitològics com la llegenda de Sant Jordi, dirigida i creada per Esteve Albert i Cort i Roser Marsol i Clua, i representada l'any 1959, la Consueta de Sant Jordi, el Misteri del Canigó i Pirene. La Consueta de Sant Jordi és una adaptació d'Esteve Albert i Cort amb música del caputxí Robert de la Riba del text medieval de la Consueta de Sant Jordi Cavaller, segle XVI, representada el 1967 a la parròquia d'Encamp. Pel que fa a Pirene, va ser representada a Andorra el 1956, conjuntament amb l'anunci fet a Marí de Pont Clodet a Engordany, al costat del pont romànic dels Escals. L'obra, traduïda al català, va ser interpretada per la sessió teatral del Centre Cultural d'Escaldes Engordany, dins del cicle Teatre de la Natura, promogut per Esteve Albert i Cort. Es tracta d'una versió grecorromana de la llegenda de Pirene vinculada al Pirineu. El text és una exaltació de la bellesa de les muntanyes i no hi falten topònims, com els portals d'un camp. Fauna pirinenca i personatges típics com la trementinaire, les seves herbes curatives. Algunes imatges són d'una gran espectacularitat macrocòsmica, com és el cas del plos d'Hèrcules creant estanys. Respecte al Misteri del Canigó, és un muntatge escènic d'Esteve Albert i Cort basat en el poema Canigó de Jacint Verdaguer que va ser representat a Andorra l'any 1960. En l'obra se subratlla el nacionalisme de la terra catalana i el romanticisme
amorós, patriòtic, estilíssim i muntanyent de Verdaguer mitjançant el relat de la història d'amor entre Flor de Neu, una fada que pren la forma d'una pastora anomenada Griselda i Gentil. Altres obres teatrals relacionades amb Andorra. Dins d'aquest apartat trobem l'obra de temàtica andorrana L'ermità de Meritxell, escrita per Joan Puig i Salarit i el reverent pare Don Ambrós Caral, amb dos autors amateurs i amb música del mestre Joan Roure. Malgrat les meves investigacions no he pogut trobar el text original. Vaig fer una petició de cerca a l'arxiu i la biblioteca de Montserrat per pertànyer al reverent pare Don Ambrós Caral a aquesta comunitat de monjos, però la recerca del text original fou infructuosa. Andorra va ser representada l'any 1968 per l'agrupació teatral del Casal del Centre. A Andorra no va existir una crítica professional durant els primers 70 anys del segle XX, exceptuant la crítica d'Agustí Riquet a l'obra En terres d'Andorra i un parell més, només trobem breus comentaris plens de judicis subjectius sense gaire cap mena de valor crític. Per la informació documental que he obtingut, només es comença a utilitzar la sessió de temporada teatral a Andorra a partir de l'any 1968, encara que no he pogut constatar quants mesos durava aquesta temporada teatral. Pel que fa als dies de representació, exceptuant les obres populars, fins al 1934 totes les representacions es feien en diumenge. Això canvia a partir del 1935, en què ja hi ha representacions altres dies de la setmana, tot i que principalment de dijous a diumenge. Un cas especial eren les funcions fetes en dies festius. Al Principat d'Andorra no hi havia festivals de teatre pròpiament dits, però n'he trobat dos en els quals el teatre era present: els Caus d'Art i els festivals anuals que organitzava el Sindicat d'Iniciativa. Actualment, el Teatre Andorra està presidit per l'Escena Nacional d'Andorra, una fundació conformada pel Govern d'Andorra, el Comú de la Massana i la Fundació Crèdit d'Andorra. L'ENA té com a objectius principals l'estímul del Teatre Andorrà, escrit i produït per andorrans, les col·laboracions amb altres països i les traduccions de textos al català. Però també hi ha algunes coses que no han canviat gaire. Actualment només tenim dos espais coneguts específicament com a teatres. La resta, com abans, són espais polivalents. L'any 2017, el pes del teatre popular continua viu a Andorra i genera polèmica social, on la que hi ha entre les poblacions d'Ordino i Encant amb l'oportunitat de polititzar o no les festes populars. A Encant consideren que és bo aprofitar pel carnaval el judici dels contrabandistes per fer sàtira política i social actual. En canvi, a Ordino prefereixen mantenir la tradició medieval sense modernitzar-la. En conclusió, durant el període comprès entre els anys 1900 i 1970, la major part del teatre andorrà és popular i en català, lligat a les festes de Nadal, Pasqua i Carnestoltes. Quan a la representació de dramaturgs foranis, la majoria de les representacions són comèdies d'autors catalans. Els 17 grups teatrals andorrans donen compte de la gran vitalitat del teatre amateur a Andorra durant els primers 70 anys del segle XX. Actualment el número s'ha reduït, però per contra hi ha 7 companyies professionals i un grup amateur. En canvi, la producció dramàtica andorrana durant el segle passat no fou tan exitosa. El teatre andorrà durant els primers 70 anys del segle XX compta només amb dos dramaturgs, Rosent Marsol i Jacint Martí Sella. Tot i la gran importància que tenen les variants folklòriques i literàries que s'han recreat al Principat, els Vals de l'Ossa no són estrictament andorrans. Tampoc ho són els Segadors i els Dallaires. Sí que són andorrans el Tralarí i la Marieta, els Contrabandistes, Operació Carnestoltes i En terres d'Andorra. En elles, l'escenografia, els motius i els arquetips muntanyents hi són presents. Cal esperar que durant aquest segle XXI
El nombre de dramaturgs y de obres escritas per autors andorrans aumentará. Moltes gràcies. Ara, abans de començar el torn de preguntes, podrem gaudir de la representació de l'escena primera del segon acte de la comèdia pastoral en terres d'Andorra de Yacine Martisella Pobla, realitzada pels alumnes del grup de joves de l'aula de teatre del Comú d'Andorra la Vella sota la direcció de Gemma García Figuera. En aquesta escena, la Tulles, encara que avui no ho farà, canta la cançó El cant del Valira del recull Cançons d'Andorra de Rima Marfà i Gosé antes de Josep Almany. Un aplaudiment. Tracta d'una escena que es desenvolupa entre una de les tres parelles protagonistes d'aquesta comèdia, Valdric i Latulles, que seran escenificats per Mateo Braquer i Vendrell i Carlota Sierra i Mora. Espero que s'agradi. Aquí tornen dels meus somnis, que pensaran tu dormo sempre. També estigues, Valdric meu. Doncs, mira, jo pensaré en tu i en aquestes paraules tan fines que et dius, em passa al revés, que no puc dormir gaire. Ai, tu hi és! Ai, carinyo meu, què és això que m'has de dir? Doncs mira, el meu amo, la Vinic amb Busquets, m'ha encarregat que demanessis a l'estripat que demà et deixi venir a ajudar les dones de casa a la cuina. Que com en el tràfic del dia, que com ja saps, se'ns casa l'hereu. Ai, que em fas contenta. Així, tot el dia podrem estar junts. I jo, a la vora del meu estimat. I escolta, nosaltres, quan ens casarem, doncs ja saps que tinc moltes ganes. Ja saps que no tinc gaires cèntims i que per casar-se se'n necessiten molts. Escolta, tu en tens molts de recollets? Jo tinc dues elces i mitja i a més tres gallinets. Com ja saps, l'amo, quan li va bé la venda, me'n regala un com a premi. Dues unces i mitja per tres gallinets i tu quatre. Massa bèstia. Veus? Encara no tens prou cèntims recollits. Quan en tinguis més, ja en tornarem a parlar. Així encara no ens podem casar. Ves, tant que m'agradaria. Et faria unes moixaines. Ves, tan bona noia que és i encara no m'acaba d'agradar. Per això de casar-nos encara hi som a temps. I no t'apenis ni et posis trista, que encara m'agrades menys. Un xai que queda allà on pasturen! Corre, vés a cercar-lo! Ai, és el més petit de la colla i ha volgut fer com els grans. I per això s'ha estimbat. Dona, que jo ho guariré mentre tu recullis els altres. Veus, Valent? Els petits no poden anar on són els grans. I estigues quiet, et curaré. O si no, ho direm a la Birro, que, encara que no ho sembli, fa un xiquet de mal per curar, i jo no te'n faré gens. Aquí quieto, que jo, com a bona marona, et cantaré una cançoneta. Na, na, na. Tulles, saps que tens una veu com un àngel? M'agrada molt el teu cantar. Doncs veus, Valdric, si ens casem, et cantaré en Eclídia. Ui, no! A la nit no, que no em deixaries dormir. Sí.
Jo només una curiositat que em ve al cap. Per què t'atures el 1970? Perquè m'atures el 1970. Realment m'havia aturat abans i després l'he ampliat. Perquè per no limitar-me al teatre popular, sinó agafar el temps que comença a evolucionar i que comença a haver temporada teatral, cursos de teatre... Jo és el que volia arribar al temps en què ja sí que evoluciona molt ràpid el teatre i jo volia aturar-me en aquesta data. Que ja hi havia teatre comercial. Gràcies, Fabiola, per la concessió que has fet. Jo trobo un tema que bueno, no sabia i sobretot és que és interessant no veure realment aquests cursos teatrals que bueno, jo pensava que el Dora no podia haver teatre, no sé, a principis del segle XX. Jo et volia demanar, has parlat abans de les fonts documentals. On treus, podries parlar una miqueta més d'on treus la informació, on busques, on fas la recerca, sobretot per trobar aquesta informació, sobretot a principi del segle XX, i per això, no? Una miqueta, doncs, si ens podries fer 5 cèntims. Doncs és una mica a la bibliografia que hi ha sobre les obres populars i les imatges que es poden trobar a l'Arxiu Nacional i després vas anar a tots els arxius comunals, a la Biblioteca Nacional, la majoria de les obres les vas trobar a la premsa. Per això les dates que no hi va haver premsa a Andorra és molt difícil trobar si no hi havia imatges. Després també vas anar a l'Arxiu Departamental dels Pirineus Orientals per cercar la informació epistolar sobre les escoles laiques i a l'arxiu de Sort per Esteve Albericó. També he demanat coses a la Biblioteca Nacional d'Espanya i a la Biblioteca de Catalunya i a l'arxiu de la Seguretat també he demanat. I més que res, premsa. Al no haver un centre documental teatral és molt difícil trobar altres coses. I els programes de les festes. Molt important els programes que es troben dels comuns de les festes, aquí allà apareixen moltes representacions. Tinc una pregunta que no sé si potser ho has esmentat i no ho has parat, que si tens documentat quin és el primer actor professional que va haver-hi al país i també en quant a direcció, si ho tens documentat. Professional? Sí. En direcció és que ve a ver, segur. Clar, però l'Esteve Albert no és andorrà. Bueno, no és andorrà, clar, no hi ha. Però jo no l'he posat com andorrà, però gairebé el considero, no? No hi ha andorrà, no hi ha ningú. I actor professional, no, andorrà no. Van venir els que són companyies de fora, com la companyia Joan Capri o la de Consuelo Guerrero de Luna, i aquí sí hi havia actors professionals, però a Andorra eren amateurs totes les companyies. Has fet alguna relació amb el cinema? És a dir, quan va fer la Isabel Sandí i després... Sí, però res, però havia treballat una miqueta, però més que res en locals perquè estan relacionats. Jo suposo, aquí va haver un actor que es deia Vidal, Andorra, que va treballar internacionalment, en el punt de Josep Francesc. No sabrà recordar més, i aquest, diguéssim, jo suposo que també devia començar pel teatre, diguéssim, per acabar el cinema, que es va retirar aquí al país, va acabar de viure els últims anys aquí al Solà de la Vella, i ja dic, un personatge que surt amb algunes fotografies, no se li ha recordat, vol ser un contrapunt, Josep? No, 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 passo la paraula. Únicament, referent al teatre popular aquest que hi havia, jo recordo als anys 50, més o menys als 60, amb el cas d'en Camp, suposo que no era l'únic, que hi havia teatre pràcticament totes les setmanes. Amb el que era amateur, evidentment, però alguns dels actors, jo diria que encara n'hi ha algun de viu,
fos interessant de recollir com ho feien i... però reforma. Sí, és que no està documentat, però jo sé de quin feia també el Joan Fontsalarit, que va, leia en el Teatre de les Titelles, però no he trobat documentació, sí que sé, sí que sé quin és. Sí, jo suposo que l'única... Jo vaig demanar a l'arxiu com una letra. És oral, és gent que, oral, que expliqui... I em van dir que sí que hi havia, però que a la Riuada, que havia desaparegut tot i que ja no es podia trobar i ha de ser en, o sigui, sí, les persones, arxius privats, segurament. Es podria trobar alguna cosa. Ja he dit que segur que hi havia moltes més obres. És completament difícil trobar tot si no hi ha un arxiu documentat. El casino va tenir programació al final? Diguéssim, pròpia, així de fer els diumenges o no? Pròpia no, actuaven algunes puntuals. Companyies puntuals. Sí. Puntuals. El Centre Moral i Recreatiu és l'únic lloc que va tenir programació. Bé, si no hi ha cap altra pregunta, ja som en aquest moment hereus del Centre Moral i Recreatiu perquè estava aquí, també, no? Aquí s'hi feia teatre i bueno, doncs esperem doncs, que tingui un bon futur i que hi hagi molts grups, molts directors, molts actors i doncs puguem ampliar tota aquesta relació amb un nombre doncs, molt més elevat i que el puguem exportar. O sigui que moltes gràcies a la Fabiola Sofia per la seva explicació, moltes gràcies als actors, que ha estat molt bé, i moltes gràcies a tots els que heu vingut a escoltar la conferència. Properament, doncs, d'aquí un any o dos o tres, la tindrem escrita i publicada i consultable. Però esperem doncs, que aquesta representació de l'escena doncs, sigui un coquet que faci doncs, que es pugui tornar a representar completa. Moltes gràcies a tots.